covardia. Si volem, i ho hauríem de voler, sempre trobarem una raó per a excusar les accions del covard, la seva covardia. Perquè qui és que no ha tingut mai por? És clar que la por pot ser superada. Diuen que el valent no és sinó un que té por i se l'aguanta. Pot ser, sí. El que sí que sé és que no hi ha manera humana de fixar un límit moral en aquest terreny. Cadascú s'administra la pròpia por com pot i com Déu li ho dona a entendre. I tampoc no ens hem pas d'enganyar. Tothom és covard per comparació a algú altre. Ja podeu ser tan temeraris com vulgueu. Mai no serà impossible que un qualsevol veí vostre consideri que la vostra valentia és inferior a la seva i que, per tant, sou un covard. Una bona regla de conducta, en això com en tantes altres esferes i coses, serà aquesta. No censureu, no condemneu ningú perquè sigui allò que vosaltres podreu ser en alguna ocasió. Per exemple, covards.